Només la gent que vivim allà ja no tenim el puesto per poder fer-ho. Però és que ve mil i una persona de viatge d'estrangers i la gent que lloga. Que a bon tira això, si no ho sap? Que, per favor, les autoritats ja m'estan tenint en compte perquè el nombre de vehicles ja és bastant elevat i, sobretot, tot això s'ha de regular, no podem anar d'aquesta manera. I si no estem dintre de la llei de turisme, heu de pensar de... potser que s'ha de canviar algunes coses. I si no, invertir per als residents, que també tenim dret de disfrutar de les nostres illes, que són una passada.